Benvinguts i benvingudes. Des de la Rogeta volem agrair-vos una tarda més la vostra assistència a aquesta cita amb la cultura que té lloc el tercer dijous de mes. Us recordem que aquest dia s'estan celebrant diferents actes relacionats amb la commemoració del Dia Internacional de la Dona i la Nena a la Ciència. Per això avui tenim a dos convidats de luxe. D'una banda comptem amb la Montse Sant, la nostra arqueòloga favorita, guardonada amb el Premi Ciutat de Castelldefels el 2017. Per a qui no la conegui, puc dir que ha estat llicenciada en Història, doctorada en Arqueologia per la Universitat de Barcelona el 2013, ha col·laborat amb universitats de tot el món, com les d'Arizona, Toulouse, Marsella, Bristol o Lisboa. Està especialitzada en paleofauna i li encanta el treball de camp, on té àmplia experiència com a investigadora. La Montse i jo entrevistarem a un altre gran científic, el senyor Joan Anton Català Amigó. Si la Montse ens descobreix els secrets del passat a través dels nostres avantpassats, a través de lo que són els habitants de la Terra, en Joan ens podria revelar els secrets del futur com els habitants de l'espai, com habitants de l'espai. En aquest cas, en Mart, ja en parlarem. Si entrem en la seva web, descobrim el Joan professional, conferenciant, coach executiu i consultor especialista en gestió del canvi. És divulgador científic i pioner a tota Espanya en la utilització de l'astronomia en l'entorn empresarial. Per aquest home, llicenciat en Química i especialitzat en astronomia i astrofísica, a més de tot això, col·labora en diferents mitjans de comunicació i és escriptor de llibres com Geopolítica de l'espai, publicat l'any passat i que per a qui estigui interessat tenim disponible avui. Per a finalitzar aquesta presentació, deixo en l'aire una frase de Joan que a mi personalment m'encanta, que és la que diu que l'univers és una font interminable d'emoció. Bona tarda, benvingut Joan, benvinguda Montse. Farem una roda de preguntes, però aquí també, en aquestes sessions, la part més important sou vosaltres, els que heu vingut, i si en algun moment voleu intervenir o fer alguna pregunta a qualsevol dels dos convidats, amb tota la confiança, d'acord? Doncs comencem. Montse, tu primer. Sí. Ens volia preguntar per què t'agrada tant Mart i també que si ens expliquessis una mica en què consisteix el projecte Hipàtia. Molt bé. Abans que res, donar-vos gràcies per convidar-me aquí, també a vosaltres per ser-hi. Sempre dic el mateix, però és de debò. A mi m'agrada parlar, ja ho veureu, i parlar sol seria molt trist. Per tant, gràcies per venir i deixar-me parlar, i a més d'aquestes coses que em fascinen. Em preguntaves sobre la missió Hipàtia de noies catalanes. Recordeu que això és una iniciativa d'una missió que s'anomena a una base anàloga. Aquestes bases anàlogues són com unes rèpliques del que segurament en el futur seran les bases que tindrem a Mart. I la societat, de fet es diu la Mars Society dels Estats Units, té una base al desert de Utah, als Estats Units. I en aquesta base, formada per mòduls tipus Lego, per entendre'ns, simulen com segurament seran les futures bases marcianes i hi porten tripulacions. Tripulacions que es confinen dins d'aquesta base durant, normalment és una setmana, i practiquen procediments de viure del dia a dia que després ens ensenyen coses que després es podran utilitzar a Mart, en teoria, perquè no té res a veure, diguem, el desert de Utah amb Mart. Però ja és començar a fer una mica de soroll del tema, no? I a més, normalment aquestes tripulacions, cadascun dels tripulants porta un projecte personal, científic, d'investigació, que aprofita aquella setmana que no l'emprenya ningú, està confinat en una base del desert de Utah i tenen restringides fins i tot les comunicacions, només es poden comunicar amb la base terrestre, per entendre'ns, durant unes hores al dia, doncs poden investigar. La missió Hipàtia és la primera missió que s'ha fet en aquesta estació anàloga formada única i exclusivament per dones, i a més catalanes. I això és el que va donar tanta rellevància, perquè va sortir als mitjans de comunicació l'any passat, crec que es van confinar el mes d'abril, ho dic així de memòria, i formada per noies científiques de diversa procedència, també una noia periodista de Catalunya Ràdio, que és la que va donar més sortida, que en aquell moment acaben d'inaugurar un podcast a Catalunya Ràdio dedicat a això. Per tant, què és el més, per mi, rellevant d'aquesta missió? No és el que hem fet a la base anàloga, és la inspiració, el model que representa per les noies
que volen estudiar ciència i o tecnologia, que és que tenen referents. Han posat cara, les noies poden posar cara, que això és el que ens falta, posar cara a referents femenins dins del món de la ciència. I aquí, claríssimament, hi ha noies molt potents, molt potents. Ja no voldria deixar-me ningú, però hi ha una noia, per exemple, que treballa a Airbus, a la construcció d'avions a França. N'hi ha una altra que està fent el doctorat en astrofísica a l'MIT dels Estats Units. Hi ha un altre que ha estat director de la Fundació de la Pedrera de Ciència. Vull dir, té molts referents i això per mi és la part més important d'aquesta missió Hipàtia. Que per cert, que sapigueu que estan reclutant membres per la missió Hipàtia 2. Aquí ho deixo. Heu de ser noies, heu de ser científiques i ja no cal ser catalanes. Ho han obert internacionalment. Per tant, aquí ho deixo. I, perdona, em preguntaves per Mart en general. Per Mart. Bé, haig de dir que el planeta favorit meu, amb molta diferència, és la Terra, que quedi clar. No hi ha res com la Terra, res com la Terra. I a més no ens n'adonem. Aquest és el problema que tenim, que no hi pensem en això i per això fem el que fem, no? Animalades constantment. Després és Mart, perquè és cert que a Mart, amb una mica de sort, podrem contestar alguna de les grans preguntes que té la humanitat, com el tema de la vida. No? Ara ja ens té neguitosos, a mi molt aquest tema, no me'n voldria anar d'aquest món, sense una prova definitiva que la vida no és una propietat exclusiva de la Terra, que és una cosa que el sentit comú ens diu que ha de ser així, però la ciència no viu de sentit comú, tampoc viu de desig, viu de proves. I això és el que estem intentant fer demà, contestar aquesta pregunta i amb molta sort, potser som entre 10 i 15 anys del descobriment de la història de la humanitat. Que podríem per tant viure nosaltres, això, que seria descobrir que Mart antigament, fa milers de milions d'anys, va tenir vida, va tenir microorganismes, quan Mart tenia rius i llacs d'aigua líquida en superfície, i això ho tenim certificat, doncs estem cercant vida antiga. Pensem que avui Mart segurament no la té, la vida, i si la tingués no estem preparats per trobar-la. El que estem cercant són mostres a les roques que ens indiquessin que hi va haver vida. De la mateixa manera com a la Terra sabem que va haver vida fa com a mínim 3.800 milions d'anys, sinó 4.000 milions d'anys, no perquè haguem trobat aquells microorganismes, ja ens agradaria trobar, sinó perquè hem trobat a les roques més antigues de la Terra marques que ens indiquen que ja hi havia activitat metabòlica en aquell moment. Per això em fascina Mart. I després també em fascina Mart perquè jo estic fascinat pel que fas, ja t'ho dic, i abans em parlàvem tot el tema de l'evolució, sobretot de l'evolució humana, és un tema que em té captivat. I parlàvem de les diferents espècies, no? de l'Homo sapiens, el neandertal, els denisovans, tots aquests, per què no una espècie que es desenvoluparà d'humans a Mart? És a dir, Mart habitarem Mart. La qüestió és l'ètica. Si voleu, després parlarem de l'ètica, que està en el llibre. L'ètica. A fer-hi què? I anem qui anirà, a fer-hi què, amb quin objectiu, no? Però un cop això estigui discutit i fet, la humanitat anirà a Mart. I després d'un cert temps hi naixeran persones a Mart. I després de moltes generacions, vés a saber si morfològicament aquells humans marcians seran diferents morfològicament dels humans de la Terra. Haurem convertit la nostra espècie en una espècie interplanetària. No em digueu que això no és... A col·lecció d'això, sí, el llibre de geopolítica, jo personalment, una part que es parla del buit que tenim ara mateix a nivell de lleis per tot el tema de l'espai. I clar, sí que jo me'n vaig quedar una mica de por quan parles del tema de que, clar, fins que no tinguem una catàstrofe, a lo millor, fins que no arriba aquest moment, tots els països no es posaran d'acord per treure una norma. I clar, parles d'una catàstrofe. O sigui, qual seria el pitjor dels escenaris? Tant de bo m'equivoqui, però jo penso que potser necessitarem un accident greu a l'espai per reflexionar i per dir, a veure, què estem fent? Les lleis que tenim són molt antigues, que sapigueu que les lleis que tenim de l'espai són antigues i obsoletes, són de l'any 1967, encara no havíem anat a la Lluna. El context era tan diferent a l'actual, hi havia dues superpotències, eren les dues úniques que podien anar a l'espai, es temien una a l'altra i hi havia un equilibri, aquest equilibri avui no hi és. Els Estats Units, no us deixeu enganyar, són únics dominadors complets de l'espai. I no us deixeu enganyar perquè hi ha veus, sobretot del sector republicà, més conservador americà, que alimenten un llenguatge de la por
i de l'amenaça per part de la Xina, no? Per justificar inversions militars a l'espai. Els Estats Units estan sols, dominant a l'espai. És cert que la Xina és la segona potència a l'espai, amb molta diferència als americans. Dit això, el context és totalment diferent. Molts governs hi poden anar, l'Agència Europea, el Japó, l'Índia, els canadencs, els Emirats Àrabs, van enviar l'any 2021 un satèl·lit a Mart. Per cert, perdoneu, que som a la setmana de les noies i la ciència, fent una neteja de cara tremenda, falsa, absolutament teatre, davant del món, presentant un país modern des del punt de vista de la participació de les dones al programa espacial de Mart, no? I diríem, posant com a condició els mitjans de comunicació que anàvem a entrevistar al programa espacial dels Emirats, que s'entrevistés a la ministra de Ciència i Tecnologia, una dona, per donar aquesta imatge de modernitat al món, quan tots sabem que els drets de les dones en aquests països ja no poden perdre, sinó uns quants quilòmetres per sota. Tant com per això. Per tant, el context és molt diferent. I a més tenim empreses privades amb capacitats superiors, fins i tot als governs en alguns casos, però sobretot amb la flexibilitat de decidir. Sabeu que un govern no pot decidir, hi ha coses que s'han de fer en procés, però hi ha processos administratius, afortunadament, per fer les coses, no? Les privades no, però les privades poden anar a la dreta, ara a l'esquerra, són molt més flexibles i tenen agendes pròpies. Això és un context molt potent, però que barrejat té els seus riscos i perills. Aquestes lleis antigues no ens protegeixen, per exemple, de la militarització de l'òrbita de la Terra. Ja estem militaritzant l'òrbita de la Terra, que ho sapigueu. I, per exemple, no diuen de quina manera s'ha d'arribar a Mart, ni qui hi ha d'arribar. Tampoc no diuen res de quina explotació de recursos hem de fer de l'espai. Diuen, l'univers, l'espai, és patrimoni de tota la humanitat. Ja, sí, val, queda molt bé. Això com a esperit de la llei, no? Però, i després, la lletra menuda no hi és per regular això. I això és de l'any 67, ja convindria, no?, que féssim un nou marc regulador, perquè, bueno, estem en aquest context i no l'estem fent. No l'estem fent. La cosa és que encara som a temps. No hem malmès gaire l'espai, fa poquet que hi som. L'hem embrutat una mica i tenim algunes coses per ahí. Encara no hem fet gaire mal, per tant, jo que sabeu que soc positiu, sempre. Me'n passo d'optimista. Som a temps de fer les coses bé. Sí. Jo, enllaçant amb el que has comentat abans, m'alegra el que has dit perquè llavors veig que arqueòlegs i paleontòlegs tenim encara molta feina i que serà una professió de futur. Sí, Montse, no us faltarà la feina. I no sé, potser em puc plantejar de presentar-me, oi, al projecte Hipàtia, si busquen arqueòlegs. Doncs sí, segur donaries aquest toc a Mart d'anar a preparar l'arribada de la dona i de l'home a Mart. Pensa tu. No pensaré. I també una mica volia fer aquesta reflexió que tu ja has començat una mica a fer, no? I és que d'aquí, no ho sé, 100 anys ens podem trobar que l'escenari que hi haurà a la Terra potser és molt similar al que hi havia fa 40-50.000 anys, quan justament a la Terra hi havia sàpiens, neandertals, denisovans i segurament alguns més, no? Potser d'aquí 100 anys trobem que hi ha humans modificats genèticament, trobem robots, cíborgs, no sé, tota una diversitat humana, no? Que alhora la diversitat sempre és riquesa, no? I és el que fa que siguem més resistents a l'extinció, no? Llavors el que jo et volia preguntar és, en el moment en el qual anem a Mart, d'aquí hipotèticament uns quants anys, no? Potser les barreres de gènere s'han superat, però potser hi haurà altres desigualtats, sobretot per aquesta varietat que hi haurà d'humans. És probable. A veure, diríem, tenim un enorme problema, però és històric. Jo penso que potser el portem codificat al nostre DNA des de que som humans, no? Que és aquest món injust, aquest món de competència, d'on la força sembla que és l'eina que tenim per imposar idees, ideologies i domini en general, i no hem après que aquesta segurament, segur no és la millor manera, però continuem insistint. Jo això penso que potser forma part del nostre ADN, som una espècie molt competitiva, som tribu per altra banda, i tu això ho saps millor que ningú perquè ho estudies, però som gregaris de sempre, però
Tenim aquesta tendència a la competitivitat que crec que no perdrem. Malauradament crec que això forma part de nosaltres. La qüestió és que també forma part de nosaltres decidir. Som l'única espècie, de moment, que coneguem a l'univers que pot decidir el seu futur. Està a les nostres mans. I per tant, podem decidir com arribar a Mart, el que dèiem, no? Com arribar, qui ha d'arribar i per fer-hi què. I això ho podem decidir. I després s'ha obert aquí un meló increïble, també d'aquests al·lucinants, que és la genètica. La genètica és la següent revolució. La tenim aquí, no la veiem, però és una onada tremenda. I la tenim aquí mateix, la genètica. De fet, ja està aquí. I té uns components ètics brutals, però també té unes oportunitats tremendes. El càncer, per exemple, és una malaltia de base genètica. És una malaltia que no vol dir hereditària, són coses diferents, de base genètica. El nostre coneixement en genètica està explosionant en aquest moment. Serem capaços, en uns quants anys, de poder fer manipulacions genètiques per curar determinats tipus de càncer? Per què no? Serem capaços de manipular genèticament per prevenir determinades malalties? Per què no? Però al mateix temps, això ens posa sobre la taula unes qüestions ètiques. Serem també capaços de manipular la genètica per altres fins, no tan ètics com aquests que dèiem. I això ho pots anar derivant i pots intentar-ho projectar a 200 anys en el futur. Què serà el món d'aquí a 200 anys? Qui s'ho pot imaginar? S'ho pot imaginar ningú. Si no ens podem imaginar el món d'aquí a 20 anys, com ens imaginem el món d'aquí a 200? I a 500 anys? Què haurem fet? Clar, és que pel que no sàpiga, o si us interessa, el Joan és que és una font inacabable de coneixement. Ell ha col·laborat els diumenges a Catalunya Ràdio, té un programa molt maco, dintre del suplement que es diu La Terra és plana. Que no ho és de plana, ja ho sabem. Va ser idea del Roger Escapa. I clar, jo aquest diumenge m'he estat escoltant lo de la inflació còsmica, perdia una mica, i de tots els programes que porteu, qual és el que més... Portem 6 temporades, no et sabria dir. No, és que, mira, avui, de fet, he estat amb el Roger i li comentava que gaudeixo tant encara després de 6 anys, d'escriure els guions, és que no sé, em té captivat. I a vegades, us dic perit secret de la ràdio, que segurament coneixeu, però a vegades enregistres uns capítols que els enregistres i els deixes el que anomenem a la nevera, per si algú es posa malalt. Imagina't que el Roger es posa malalt i perd la veu, i de manera que hem de treure de la nevera, hem de tenir algun programa per aquell dia que no es pot fer en directe i que ell no hi pot ser. I quan fem aquestes neveres, sap un greu tremendo, perquè dic, quin tema hi posaré? Perquè aquest tema quedarà a la nevera i potser ja no s'emetrà. Cremo un cartutxo, no? Estic sacrificant un tema. No sé, te'n podria dir molts, qualsevol, els temes aquests de l'origen de l'univers, cada cop més els temes evolutius relacionats amb la nostra espècie, com hem evolucionat, cada cop hi ha més contingut d'aquest estil, a la Terra és plana, cada cop hi ha també més contingut en general de biologia, també és una cosa, de determinats organismes que hi ha a la Terra que són al·lucinants, ho comentàvem ara també, els tardígrads, que són uns... Diumenge vinent, no, l'altre, els tardígrads, són uns microorganismes més resistents que coneixem, excel·lents astronautes, poden sobreviure a l'espai durant anys, fora de la nau, porten 600 milions d'anys a la Terra, 600 milions d'anys. Els humans, ara Montse, explica, quant temps portem? Jo em dic, a veure qui pot més, jo li dic, els tardígrads porten 600 milions d'anys. Home, els primers hominins, 7 milions d'anys. 6, encara no ho tenim clar, però no. Som molt poquets. El més antic que hagis tingut tu a les mans? Restos? El més antic són els que jo he trobat, que són a 400.000. És un crani. Que això és una passada, quan penses en nosaltres és molt, però si ho poses en perspectiva de les espècies, no? Sí, i a més aquest és curiós perquè el vam batejar, ho vam publicar i tal, però entre nosaltres com el primer accident laboral. Ah, sí? Sí, perquè té una... Jo em dedico sobretot a mirar les marques que hi ha en els ossos a la superfície, i llavors veig si han sigut caçats per humans, sobretot els animals, caçats per humans, tal, bueno.
i també una mica rituals de funeraris i coses d'aquestes. I llavors aquest vam fer l'estudi i té una marca que nosaltres anomenem perimortem. Perimortem vol dir que s'ha fet molt proper a la mort, però no sabem si abans de morir o després, no? I llavors vam veure que per la posició on està no és violència interpersonal, no? Amb algun altre congènere, sinó que sembla més un accident, caçant o fent el que sigui, va caure i es va donar un cop al cap, no? I aquesta marca doncs es veu molt bé. Kevin, puc fer-me una pregunta? Això no És que aquest tema... Per què vas decidir estudiar això? Quan creus el record que tu tens de dir vull estudiar això i per què? Bueno, jo de petita, ja des de molt petita, no ho sé. Està aquí el Martí, que va ser professor meu de GB, i la meva mare. Però jo de petita ja vaig començar amb els fòssils, amb els minerals, sí, a la meva família no hi ha cap arqueòleg, no hi ha ningú ni geòleg ni res, però sí que amb el meu avi anava a buscar fòssils perquè era una terra que hi havia fòssils i vaig començar així i no ho vaig deixar. I no te n'empenedeixes, diguem? No, tornaria a fer-ho. Super. També algunes coses, però tornaria a fer-ho. La Montse va començar així, però que el Joan us doni la informació de què feia amb els miralls de la mare. Bueno. Els jo còncaps. li prenia, sí, aquells miralls, no sé si encara s'utilitzen avui, de maquillatge, que són còncaps i que augmenten la cara. Jo li fumia a la meva mare per construir-me unes andròmines que jo creia que eren telescopis, que òbviament no s'hi podria dir. Desmuntava microscopis, llavors treia els oculars, en un tub de cartró i aquest mirall intentava fer telescopi. Jo devia tenir 8-9 anys, amb la meva mare més o menys hem parlat, devia ser això. I recordo el primer cop que vaig veure a través d'aquell tub un estel, per mi vaig quedar captivat. Us haig de dir que l'estel es veia millor fora del tub, però per mi veure'l per dins del tub va ser he fet un telescopi. Bueno, no sé, i en aquell moment ja això em va captivar. Sobretot, mireu, ara també ho comentava, hem fet una jornada aquest dilluns d'aquesta setmana amb diputats, tant diputats del Parlament com diputats a Madrid, alcaldes, diferent entorn polític, bàsicament, a Reus hem fet, sobre el cel fosc. La necessitat de recuperar aquest dret que tenim. I ens l'estem privant nosaltres mateixos. Sabeu, els que sabeu dret laboral, jo no en sé, però com que vaig ser director de recursos humans amb alguna multinacional, una mica, no? Hi ha una cosa que es diu drets adquirits. Drets adquirits és allò que un jutge li donarà la raó al treballador perquè dirà això, l'empresa fa molts anys que ho està donant, per tant no li podeu treure. Això s'anomena dret adquirit. Tenim un dret adquirit, que és emocionar-nos mirant al cel. No el podem deixar perdre nosaltres mateixos, els nostres avantpassats, però no tant avantpassats, els nostres avis. Miraven al cel, nosaltres hem deixat de mirar-lo. I arriba un moment que hem de recuperar aquest dret perquè la fascinació, l'emoció de que tu estiguis mirant un cel estrellat, recordeu l'últim cop que heu mirat un cel estrellat o d'aquells xulos, intenteu ara recordar el que sentíeu, amb qui estàveu, les olors, el fred, la frescor, aquella vista, això és al·lucinant. I si a més t'has llegit alguna cosa o algú t'ha explicat cosetes que fa que interpretis allò que veus i dius, hosti, les pampallugues dels estels, això són sols, i et facis preguntes, no? I podria haver algú també en aquest moment allà dalt fent el mateix que jo faig, no? Mirant al cel. Això és l'experiència màxima d'emoció, no? Ets llàgrimes directament als ulls. No ens podem privar, hem de recuperar el cel. Per tant, aprofito per dir-vos que penso que haurem de canviar una mica la nostra actitud en el sentit que ens haurem de dirigir als nostres ajuntaments, haurem d'aprendre com fer-ho i dir-li, benvolgut ajuntament, que podria modificar aquests llums que m'impedeixen veure el cel. Fixeu-vos, perquè tinc tot el dret a mirar el cel. I també el nostre veí, d'una manera molt empàtica, benvolgut veí meu, que podries modificar aquest llum, és que no em deix veure el cel. Això no ho fem, i ara algú pot pensar, el que diu el Joan Antoni, quina bajanada, no, això de fer? No, doncs ens haurem d'acostumar. Perquè ja no és per nosaltres, és pels nostres fills. És que, què els deixarem al final? Un cel... Jo ara quan vaig als instituts ja no pregunto, perquè em fa por preguntar, abans preguntava qui no ha vist mai la Via Làctea? Ja no ho pregunto, hi ha moltíssimes mans aixecades, no ha vist mai la Via Làctea. Tothom té dret a veure la Via Làctea. Bueno, no sé què he vingut a dir. Bueno, però
Montse, no sé si tu tens per ahí alguna coseta. Sí, és cert això. Jo també penso que vivim en una societat molt desvinculada, no? de la natura, no? Total. Del cel, dels boscos, del paisatge, del mar, no? De tot, no? Cosa que jo estudio en el passat estaven totalment immersos, no? Dins d'aquest medi i segur que es guiaven per les estrelles o pels accidents geogràfics o per moltes coses que nosaltres ara ja no tenim aquesta percepció, no? Lligat una mica amb el que estaves comentant abans dels mitjans de comunicació, sí que volia preguntar-te que un dels pilars potser per incrementar la presència femenina a la ciència és des de la sensibilització, la visibilització, però també la divulgació, no? I en aquest sentit em volia preguntar si tu creus que els mitjans de comunicació fan suficient en divulgar ciència i en divulgar també el paper de les dones. Uau! Mare de Déu! A veure, començaré dient que estic molt agraït als mitjans de comunicació amb els quals col·laboro. I és de debò, perquè, i això és mala notícia des d'un altre punt de vista, perquè és molt car fer ciència en un mitjà públic, lamentablement. Perquè responen una mica, i és trist, però és així, responen a la demanda, i la demanda no està a la cultura, ja ho sabeu. Poso la ciència al d'allò de la cultura, parlo de la cultura en general. Quants minuts dediquem als esports? Amb tots els meus respectes, quants minuts dediquem als esports, no? I quantes coses potser caldria canviar i dir, home, a la cultura en general i la ciència en particular, una mica més. Per tant, molt agraït als mitjans que confien com Catalunya Ràdio, com la SER Catalunya, com Ràdio Estel, com La Vanguardia, com Sàpiens, que és els llocs en què col·laboro, per tant, vagi d'entrada, superagraït. I ara la crítica, la que dèiem, no pot ser. I a vegades penso que és com una filera de gent que tots volem explicar, no? Tots aixequem la mà, i al davant hi ha el que atorga els minuts, no? I al davant hi ha els d'esports, passi. Després ve el de política, és molt important la política, passi. Després ve l'economia, sí, passi. I al fons de tot i els de la cultura i els de la ciència, aquí, que volem explicar una notícia. I de tant en tant diem, a veure, vine, tens 2 minuts, Estic fent broma, però una mica així. Però això ho hem buscat nosaltres, perquè, de nou, com dèiem del cel, si nosaltres mateixos no reclamem el dret de mirar al cel, si nosaltres mateixos no reclamem que volem més cultura i volem més ciència, doncs tindrem el que tindrem, que és esports. Respecte a la dona, hem de canviar moltes coses, moltíssimes coses. Avui també ho comentàvem justament a Ràdio Castelldefels. Jo estic segur, jo no sóc especialista, que consti, jo us dono la meva opinió, que és igual de vàlida que qualsevol altra. Jo no sóc especialista en aquest tema de la desigualtat, però com a pare de 2 noies i com divulgador de la ciència i el que veig, jo crec que no hi ha en aquest moment una posició explícita de penalitzar la visibilitat de les dones. No hi és. No hi ha una voluntat de dir que no surti. No, però hem creat entre tots una societat que és patriarcal totalment, que d'una manera implícita limita les capacitats, penso, de les noies de la ciència. Perquè elles miren al seu voltant i hi ha unes maneres de fer que portem de fa dècades, generacions, que estan com molt establertes i per tant imiten, tots imitem, no? I per exemple, a qui regalem jocs de química quan són petits? Als nanos. A les nenes no tant, als nois sí. Per què ho fem això? I algú pot dir, bueno, perquè m'ho demana el nen i no la nena. Ja, però per què t'ho demana el nen i no la nena? És el que deia, no és perquè li diguem a la nena, no ho demanis, no és això, però de manera implícita la nena veu que hi ha un entorn que l'envolta on s'espera d'ella que demani altres coses. I això portem generacions i que canviar això és molt complicat. Afortunadament a la divulgació científica que falten referents, les noies necessiten referents, necessiten algú que digui, jo vull ser com ella, cada cop en tenim més. I ara el que s'ha d'ajudar és que tinguin aquesta visibilitat en mitjans. Per això deia que la missió Hipàtia és molt important, perquè és posar cara a referents, noies, molt potents en el camp de la ciència i de la tècnica o la tecnologia en general. I això és el que necessiten les nostres nenes en aquell moment, d'emmirallar-se, igual com els nois ho fan en altres entorns, i les nenes també ho fan en altres entorns, però que ho facin també a la ciència i a la tecnologia.
Diu, jo vull ser com la Mariona Badenes, que està fent el doctorat en astrofísica a l'MIT. Jo vull ser com la Carla Conejo, una crac que ha estat a la Fundació La Pedrera. No sé, jo vull ser com la Núria Jar, que està a Catalunya Ràdio, que és periodista especialista en tot això. Jo vull ser, no sé, com la Mariona Martínez, que s'ha fet famosa, aquesta no és d'Ipate, però s'ha fet famosa darrerament. Però fixeu-vos, ha hagut de passar això perquè la traguem, perquè la NASA l'ha seleccionat com una jove científica catalana per analitzar les mostres de la Lluna que durà a la Terra la missió Artemis dels Estats Units. Quan tornin a la Lluna, i ara sí la Marina ha sortit a mitjans, és una crac per explicar tot això i, per cert, per explicar-nos que se li acaba la beca i que s'ha d'anar fora i se n'anirà a Alemanya, segurament. És que és molt fort, però si et poses tens una mica de curiositat, des del 1901 que es van començar a donar els Premis Nobel, fins ara, si s'han donat en total més de 900, dones s'han portat uns 67, dels quals de Pau i literatura són més d'uns 37, o sigui que amb aquestes xifres, aquestes dades, dius, clar, és que estem... Jo crec que l'any que més Nobels es van donar va ser el 2017 o el 2018, és curiositat particular, però sí que és cert que necessitem referents per poder donar a les nostres filles de futur l'oportunitat de ser les primeres en anar a Marte. Bueno, és que portem una història que no ens ajuda, Ara parlaves dels Nobels, hi ha anècdotes dels Nobels. Marie Curie, sabeu que 2 Nobels, de química i de física, increïble. Doncs el primer Nobel no li vol donar, l'Acadèmia Sueca no li vol donar perquè és dona. I decideixen, és el de física, i decideixen donar-li a Henry Becquerel i al seu marit, Henry Curie, per el descobriment de la radioactivitat. El descobriment és a Becquerel i l'estudi sobre la radioactivitat, i amb ella la deixen fora. I és el seu marit que se n'assabenta perquè un amic li diu: ei, que et donaran el Nobel, però a la teva dona no li donaran. Com que no? Llavors ell fa pressió perquè canviïn i li acaben donant el Nobel també a Marie Curie. Això és increïble. Però diríem, bueno, però això està superat, tio, perquè això començaments del segle XX. Vale, doncs mireu, fa res, no recordo, 5 anys, 4, l'Estació Espacial Internacional. Primera sortida a passejar fora, no van a passejar, van a reparar, però en diem passejada espacial. Sortir fora de la nau, sempre surten en parelles, de 2 en 2, perquè cadascú té tasques, però una tasca que cadascú té és vetllar per la vida del seu company. Això sí que és treballar en equip, Jo poso la meva vida en mans d'un altre. Molt bé, doncs surten de 2 en 2 i diuen: farem la primera passejada a la història femenina. 2 noies, perquè havien sortit abans noia i noi, no? Però 2 noies, només 2 noies sortiran. Han de cancel·lar pocs dies abans d'aquesta sortida perquè se n'adonen que no tenen vestits especials femenins a bord. No en tenen 2, només en tenen 1. Ple segle XXI, fa 4 o 5 anys. És vergonyant. I dius, som nosaltres aquests. És a dir, això és la NASA, l'Agència Espacial Europea, l'Agència Russa, els canadencs i els japonesos, que són els 5 que gestionen l'estació espacial. O sigui, què fem? Després es va, òbviament, demanar disculpes, va ser un episodi d'aquests de caure la cara de vergonya, no? I es va rectificar i finalment van sortir 2 noies a fer la passejada espacial. Però això indica la de feina que tenim. Portem sobre un 12% de noies respecte a homes que han anat a l'espai. És cert que això està canviant, que venim d'un passat en què era 0, però també hem tingut episodis lamentables. La segona, perdoneu, però que us digui, però és que a mi aquestes coses, la segona noia que va anar a l'espai és Svetlana Satitskaya, de la Unió Soviètica. Va anar a l'espai en una missió soviètica i a dalt l'esperava una nau, ella va en una nau i s'havia d'acoblar en una altra nau, n'hi havia, crec que 2 o 3, 2 companys cosmonautes que l'esperaven. Doncs la van rebre amb un davantal, fer-li la broma, i li van dir: tens molta feina a la cuina. Era una broma, però diu, però cal. Sally Ride, la primera americana que va a l'espai, crec que l'any 83 o 82, no recordo. La primera noia nord-americana que va a l'espai. Quan torna, primer han discutit, fixeu-vos, els enginyers, tots homes de la NASA, han discutit quants tampons necessitarà pels pocs dies que estarà en òrbita. Finalment decideixen que necessitarà 100 tampons, 100 tampons, els homes. I ell ho passa fatal en entrevistes que li fan, i ja la gota que culmina és quan ella baixa, van i li regalen un ram de flors que ella rebutja completament, amb protesta, de dir, m'heu maltractat, tremenda.
els russos, ja no soviètics, havia caigut la Unió Soviètica, els russos, unes noies per fer una missió anàloga com la d'Hipàtia, on s'havien de confinar preguntes de la premsa, de l'estil una missió tota de dones, us barallareu molt a dins? Estem al segle XXI, vull dir, abans us deia la Madame Curie, és del segle XX, estem al segle XXI, tenim molta feina. Jo no sé si hi ha ingredients secrets per la gent que es vol dedicar a la ciència, no? Però potser l'emoció, la curiositat i la perseverança, no? Digue-m'ho tu també. Sí. Enllaçant una mica amb el que has comentat, no sé què diries tu en qualsevol nena o nen, no? Per encoratjar-lo a fer ciència, sobretot des de la vessant empresarial, no? Com l'encoratjaries sobretot pel tema de les condicions laborals i la conciliació familiar, no? Que bé, doncs, en aquesta carrera científica doncs, no són massa bones. No, i aquí tornem a tenir un altre exemple de que s'espera que hi hagi rols diferents, no? I de que la parella normalment és una part de la parella la que ha de sacrificar la seva vida professional per dedicar-la a la família, i aquesta és la dona, tradicionalment. És cert que això va canviant a poc, però encara no ha canviat, siguem aleshores com sigui. Què li recomanaria? Jo, bàsicament el que els dic és no deixeu que ningú us digui que no. No deixeu que ningú us digui que no és possible, allò que vosaltres somieu fer. Després la vida ja us demostrarà si ho podeu fer o si no. Potser no teniu les capacitats, potser no teniu la sort, la fortuna, que no a l'atzar, la fortuna es busca, la bona sort, el llibre aquell del Tries de Bes i de l'Àlex Rovira, del trèvol dels quatre fulles, no? La bona sort és aquella que tu et busques i després sí, arriba un moment de la sort però tu estàs allà, tu estàs preparat i l'aprofites, no? Que ningú et digui que no pots. Això és el millor consell que crec que podem donar als nostres joves, que busquin el seu camí, que somin què volen fer, que s'emmirallin, busquin referents, jo vull fer això, jo vull fer allò, i que ho intentin. Després, si no poden, ja veurem. Molts hem estudiat quelcom, no sé si és el teu cas, però en el meu cas vaig estudiar química, em vaig especialitzar en química quàntica i em volia dedicar a la investigació. No vaig trobar la manera de fer-ho, en aquella manera molt complicat, me'n vaig anar al món de l'empresa, després me'n vaig anar al món de l'astrofísica, ja torno a estar al món de l'empresa, al món de la divulgació, jo mai pensava que em podria dedicar professionalment al món de la divulgació, mai. La vida també et va portant, però tu vas fent, no sé, que ningú et digui que no, seria el consell. Ja veieu que la Montse i jo tenim preguntes preparades i tal, però segons els vam escoltant, si algú de vosaltres vol fer alguna pregunta, només ho heu de dir, aixequeu la mà i entrar directament. Pot ser a la Montse, pot ser al Joan, no sé si teniu per ahí algú, tenim algun curiós o alguna curiosa? Doncs mira, jo tinc una pregunta aquí. A veure, la pregunta és aquesta. Heli 3 i fissió nuclear és el que motivarà la nova carrera a la Lluna? Molt bé, expliquem què vol dir això. A veure, la fissió nuclear no serà la fusió nuclear. La fissió nuclear és el que estem fent a les nostres centrals en aquest moment nuclears, que sabeu que estem agafant àtoms que són molt pesats, com l'urani o el plutoni, són trossos d'àtoms, i els estem bombardejant i trencant. Això s'anomena fissió és trencar, fissió nuclear. I això genera molta energia, és que fem amb els reactors nuclears. Durant un temps ho hem necessitat. Jo penso que ja és moment que no ho necessitem. Hem d'activar ja la transició energètica, no sé, què esperem per fer els deures, no? Perquè això ens genera residus radioactius que no sabem què fer amb ells i que tenen llarga durada, vol dir milers d'anys. Això és la fissió nuclear, però la natura no fa la fissió nuclear, la natura fa la fusió nuclear, que és el que fan els sols, els estels, a dins, que és com ens han fabricat a nosaltres. Sabeu aquella frase que diu són pols d'estels? Literal, doncs els estels han fabricat els elements químics de la natura, els que teniu dins del cos, a través de la fusió nuclear, que és el procés invers. En lloc de trencar àtoms, el que fas és agafar àtoms simples i els ajuntes per formar àtoms més complexos. Això també et dona energia, però dona molta més energia que la fissió, i a més és un procés net, no genera residus radioactius. De manera que els humans, humils humans, estem intentant domar la fusió nuclear. Pensem que si mai ho aconseguim, que ho aconseguirem, això és una font d'energia tremenda i ben utilitzada seria
donar un pas tremendo per un món més just. Tenim una enorme oportunitat. Estem potser, els més optimistes diuen que estem a 20-30 anys, jo penso que no, potser estem a 60 anys, potser, no ho sé, de dominar la fusió nuclear. Però la fusió nuclear necessita combustibles. Necessita aquests àtoms simples que tu ajuntes per fer. I l'heli 3 és un element químic, és una varietat de l'heli, que és molt interessant per fer la fusió nuclear. Però clar, l'heli 3 a la Terra no hi és. La Terra apenas hi ha heli 3. Però resulta que la Lluna en té. La superfície de la Lluna té heli 3, tampoc gaire, però en té. Perquè es genera, com que no hi ha atmosfera allà, quan arriben les partícules del Sol i xoquen directament contra la superfície de la Lluna, perquè no hi ha atmosfera que ho aturi i això, generen heli 3. A més que sabem que per allà n'hi ha, que les roques de la Lluna tenen contingut d'heli 3. I dius, seria interessant anar a la Lluna, explotar, agafar aquest heli 3, dur-lo aquí, o posar una central de fusió nuclear a la Lluna i generar energia. I això ha donat un nou interès estratègic a la Lluna, un lloc mort que apenas generava interès i ja dius, ens interessa això de l'heli 3. I a més ara s'hi ha descobert aigua, gel d'aigua, al pol sud de la Lluna i encara molt més interès estratègic perquè si mai hi posem bases, les bases han de tenir l'aigua en destí. No pots fer un pont aeri per portar aigua, és inviable. Si vols una base ha d'haver-hi aigua allà, ha d'haver-hi gel d'aigua que tu puguis processar. I ara resulta que n'hi ha poqueta, però poqueta, si la comparem amb la Lluna, tremendo de quantitat per podríem fer bases. I així és com estem veient, i avui és dijous, ahir es va enlairar una missió privada a la Lluna, que intentarà l'aterratge a la Lluna a final d'aquest mes, en cas d'aconseguir-ho es convertirà en la primera missió privada que aterra mai a la Lluna, venim d'un fracàs, no fa unes setmanes, una missió privada que volia anar-hi, venim d'un èxit, Japó s'ha convertit fa 3 setmanes en el 5è país a la Lluna, venim de 6 mesos d'un altre èxit, Índia es va convertir en el 4è país a la Lluna, i ara veiem que tothom vol anar a la Lluna, per qui hi ha recursos estratègics. I tornem a la qüestió ètica. Per què hi volem? Qui hi vol anar? Per fer-hi què i en nom de qui? Hauríem d'anar en nom de tota la humanitat. Ja sé que això és molt naïf per part meva, ja ho sé, però bueno, escolta, hauríem d'anar en nom de tota la humanitat, d'entrada, perquè l'espai és patrimoni de tothom. Per fer-hi què? Hem de parlar-ho. Per exemple, Mart. Carl Sagan un cop va dir si Mart potser ens hauríem de pensar de declarar-ho parc nacional tot el planeta. Parc nacional, no s'hi pot anar, prohibit. Perquè estem buscant vida. Què passarà si demà Elon Musk, una empresa privada, decideix anar a Mart? Amb la legislació actual no ho podem prohibir, pot fer el que li doni la real gana. Pot decidir anar a Mart, pot decidir posar-hi una base, pot decidir tenir un accident no volgut on contamini Mart. Qui ho impedirà això si no hi ha legislació? Potser hauríem de dir, no, perdoni, Mart declarat parc nacional. Però això ho ha de fer les Nacions Unides i això ho hem de fer entre tots, no? No sé, hi ha cosetes, no sé si ho veu sentir l'altre dia també, ho explicàvem a Catalunya Ràdio, a la tarda de Catalunya Ràdio, uns científics israelians que han tingut la idea de, per apaivagar l'efecte de l'emergència climàtica, posar un parasol a 1,5 milió de quilòmetres de la Terra que aturi part de la radiació del Sol. És una bestiesa. Jo ho trobo bé des del punt de vista d'un exercici científic i tècnic. Està bé, perquè t'obliga a pensar com ho faríem i quins materials. Però primera, és rendir-se. És com donar un missatge, escolta, ja no va, ja no cal que fem res, perquè ja ho podrem salvar en un parasol. Però relacionat amb el que us explicava, si mai fem això, qui ho haurà d'autoritzar? Haurem de fer un referèndum a tot el món? Perquè jo vull opinar. Escolta'm, no és un país que estigui fent això, és posar quelcom que atura la radiació a tot el món, a tot el planeta. Tothom té dret a opinar, els governs i la gent. Sabeu? Per tant, a l'espai ens porta un terreny de discussió ètica molt complex i molt interessant. Regulacions, la pròpia ètica, no només regulació, no? El dir, escolta, com a humanitat, què volem fer? Quin és el nostre paper? Quin rastre? Quan no hi siguem, no? Montse, què sobreviurà? Quants anys? Va, Montse, va, vinga. L'Homo sapiens, què? Quants... Jo no t'ho sabria dir, perquè jo miro el passat, però sí que podria dir que segurament potser tornarà una altra glaciació d'aquí uns quants milers d'anys
i que segurament els humans ens extingirem segur, però això donarà pas a altres espècies, no? Perquè al llarg de la història de la Terra hi ha hagut moltes extincions, no? I bueno, sempre han aparegut altres espècies, noves espècies que s'han expandit, s'han tornat a extingir, no? Amb el qual doncs, possiblement els humans també serem una més, no? És que nosaltres sempre tenim aquesta visió molt des antropocèntrica, no? Però som una espècie més dins del planeta, no? Tot i que ens sembli que no, però som un més, no ens diferenciem massa de qualsevol altra espècie animal o vegetal, no? Amb el qual ens espera el mateix futur que la resta. Correcte. Per tant, el nostre viure en l'univers és efímer, és una existència efímera, no? Que en algun moment s'acabarà i, per tant, la pregunta és què hi volem fer, no? Quin rastre volem deixar? No? Si mai ve un explorador d'un altre planeta i explora la Terra, hi trobarà, no? Que aquí va viure una civilització i una cultura, no? Una societat que va fer coses. Què volem que trobi? Què volem que... Com descriguin aquella societat, no? Eren guerrers, eren inventors, eren, no sé, ideòlegs, eren innovadors. Això ja sé que sembla molt naïf, ja ho sé. Però per què no discutir aquestes coses? És que les podem discutir perfectament. I ara és el moment de fer-ho. Perquè ara és el moment en què comencem a sortir. No hem anat a la Lluna des de l'any 72. És la prehistòria. Des dels humans, des del 72 no hem anat a la Lluna. Vam anar al 69 amb l'Apol·lo 11, 72 va ser a l'Apol·lo 17. No hem tornat a anar-hi a la Lluna. Ara tornarem. Artemis 3, 2026-2027, tornarem a la Lluna, per cert, amb la promesa i compromís de la NASA, i ho compliran, que la primera persona a posar el peu a la Lluna serà una dona. Això ho compliran, ho fa temps que ho van prometre. I la segona persona que posarà el peu a la Lluna serà una persona negra. No sabem si serà una dona negra, i ja compliran les dues condicions la mateixa persona, però jo penso que serà una dona i, a més, un astronauta negre. Que és un simbolisme, però és molt important. Però fixeu-vos que estem ja de simbolismes, ja estem pensant com volem tornar a la Lluna. Home, doncs pensem-ho bé ja tot, no? Elon Musk ha declarat que SpaceX vol enviar els humans a Mart amb la NASA o sense la NASA. Això ja és la voluntat, és a dir, què farem? Va, sí, tio, com que ets una empresa privada, el que vulgui, fes el que vulgui. D'això parles en el llibre, que abans era una carrera espacial financiada pels estats i ara ho és per les empreses privades. Clar, i a més es produeix una paradoxa tremenda, que és que aquells països que vulguem ser més responsables, èticament, que vulguem... Escolti'm, obrin aquest satèl·lit a veure què hi porta vostè. Expliqui'm bé què hi vol anar a fer vostè allà. Aquells que vulguem ser més responsables amb regulacions més estrictes, estem penalitzats, perquè el país del costat tindrà regulacions laxes i les empreses aniran allà. Les empreses aeroespacials aniran a posar les seves bases en aquell país perquè saben que la legislació els afavoreix. De manera que estàs penalitzant la teva economia. Aquells països que vulguem ser responsables, estàs penalitzant a la teva indústria aeroespacial. Una paradoxa tremenda. Tremenda. Hi hauria d'haver una regulació única a tot el món. Després pot haver-hi regulacions, evidentment, nacionals, no? Hi hauria una regulació moderna a tot el món, que, per exemple, prohibeixi la militarització de l'espai, que, per exemple, prohibeixi l'explotació mineral de recursos de l'espai sense que hi hagi una visió de qui se n'ha de beneficiar. Per exemple, no seria el moment de posar un impost, ara que encara no ho hem fet això, posar un impost que sense desmotivar la iniciativa privada, lògicament, les privades són les que faran les inversions, tenen el dret a fer-ho, sense desmotivar, però recollint una mica de calarons que s'aprofitin per solucionar algunes de les injustícies del món, seria una manera de demostrar aquest esperit de la llei antiga, no? De dir, l'espai és patrimoni de tota la humanitat, el tercer món mai podrà anar a l'espai. Quan dic mai, vull dir molt de temps. No deixem que tornem a ser els mateixos els que anem a l'espai i fem negoci per vendre en els països del tercer món, perquè no recollim impostos ja, no? No sé, hi ha moltes coses que es podrien fer que no impedeixen l'exploració de l'espai, sinó que hi posen una mica més de seny, no? I no deixar que això, no? Pum! I algun dia, que per cert no t'ho he contestat abans, perquè m'enrotllo molt, un accident a l'espai, el que dèiem abans, no? Potser necessitarem un accident a l'espai per adonar-nos i què hem fet, no? Què estem posant en l'òrbita de la Terra? Qui ho sap? No sap ningú. No tenim una pregunta al fons? Una mica en aquesta línia que estaves acabant de comentar,
Has parlat fa una estona que l'espai potser encara no l'havíem embrutat prou, no l'havíem fet prou. I jo tenia com la preocupació del que està passant amb tot el nivell de satèl·lits. Tothom ha anat enviant satèl·lits i restes aquí. A més ara ho hem vist amb el Starlink d'Elon Musk, que ficarà en òrbita milers. Hi ha preocupació, i des de qui el coneixeu, qui sabeu una mica quina és la realitat actual, o perquè m'ha sorprès una mica la frase que deies no, encara no l'hem embrutat massa. A l'espai, saps què passa? Que l'espai és molt gros. Quan ho mires en volum, a vegades ens imaginem la ferralla, jo també, ens l'imaginem com un núvol que envolta la Terra, és com ens la dibuixem mentalment, però l'espai és immens. La separació que hi ha entre petits fragments tremenda. Tot i això sí que ens preocupa aquest tema. I ens preocupa a diferents nivells. Per exemple, a la Unió Astronòmica Internacional li preocupa especialment perquè el rastre de llum dels satèl·lits malmet observacions astronòmiques professionals. Llavors s'han creat grups de treball amb SpaceX, la companyia d'Elon Musk, que t'haig de dir que la voluntat que han demostrat és molt oberta amb això, molt col·laborativa, grups de treball per minvar l'efecte visual que tenen els seus satèl·lits. També voldria dir una cosa, perquè sempre aquí ara estic llançant un missatge com dolent o negatiu, d'embrutar la guerra, la militarització, la mala ètica. Us haig de dir que l'espai ens crearà una oportunitat de desenvolupament econòmic tremendo. Crearà llocs de treball. És a dir, avui estem utilitzant el GPS des del mòbil i ningú pensa quan l'utilitzes que això són satèl·lits que tens a l'espai. S'estan desenvolupant cada cop més aplicacions que ja estan avui. Jo n'he vist, que són increïbles, jo n'he vist, només falten els compradors. Jo n'he vist que li permeten a un agricultor, i això ho explico al llibre, li permeten a un agricultor saber quines parts del seu conreu no estan ben regades, no estan ben hidratades i necessita regar. Li permeten avançar-se a l'aparició de determinades malalties, només per la manera com les fulles reboten la llum del sol vista des de satèl·lits. Els agricultors, això. Els ramaders poden saber no només on són els seus ramats, sinó què mengen i com es troben. Les administracions públiques poden saber a l'estat dels embassaments, lamentablement molt baix, a l'estat dels rius, com avança la desertització, com puja el nivell del mar, com utilitzem els espais naturals, tot en base de satèl·lits. Llavors fixeu-vos, aquí el canvi de model és hi ha empreses i països que són potents per posar satèl·lits dalt, però es crearan, ja s'estan creant un munt d'empreses, startups petites i grosses també, que ni tenen astronautes, ni tenen coets, ni tenen satèl·lits. El que fan és comprar les dades de tercers, les processen i desenvolupen aplicacions que tindrem amb el mòbil. Això crearà, ja està començant, una riquesa tremenda, és la part positiva. Utilitzarem un munt d'aplicacions. Per exemple, vigilar la constant vital de persones en situació de risc que estiguin a qualsevol lloc del món, en fi. L'arqueologia, per exemple, també? Bueno, potser també. L'observació des de dalt potser ens pot arribar a donar informacions que no podem veure des d'aquí. Per exemple, hi ha un mètode de datació que és amb raigs cosmogènics. I llavors, a partir dels raigs cosmogènics que s'analitzen els sediments, i això és, per exemple, una de les aplicacions que també utilitzem en arqueologia. Cada cop utilitzarem més aplicacions i això, torno a dir, és la part positiva, creació de riquesa, llocs de treball i coneixement. Vull dir que l'espai no és dolent, l'exploració de l'espai no és dolenta. Ens preocupa l'òrbita de la Terra, tot i això l'estem desenvolupant perquè necessitem. Per donar aquest servei necessitem satèl·lits. I és la part positiva. Però necessitem una regulació única que no tenim, és això que dèiem. Cada país regula. El regulador nord-americà li ha donat permís a Elon Musk per enlairar 12.500 satèl·lits en una primera fase, 35.000 en una segona. Jo no el discuteixo, jo, pobret de mi. Però, home, potser això caldria discutir-ho a nivell planetari, no només nord-americà. La Xina fa el que li dona la gana, com sempre, no ho explica, s'ho fan, els americans almenys ho expliquen. Els xinesos estan fent la seva, els russos la seva, la Unió Europea està fent la seva. Us haig de dir que el model europeu ho trobo fabulós, crec que és un model a seguir, molt separat de l'entorn militar, completament deslligat de l'entorn militar, tot i que el president, el director general de l'Agència Espacial Europea va declarar fa poc que en cas d'agressió o d'amenaça no dubtarà l'Agència Espacial Europea en posar al servei de la defensa
i de la sobirania europea, lògicament, els mitjans que tenen d'observació. Però això és natural, no?, fins a cert punt de vista. Cal una regulació global, sí. I l'agenda espacial catalana com està? Com es troba? Doncs mira, va ser molt criticada, com sabeu. El conseller Puigneró, quan era conseller, se'l va matxacar moltíssim. És cert que crec que es va cometre un error. Jo li vaig dir, crec que esteu cometent l'error de deixar que la mofa continuï, no? Quan deia, la NASA catalana. Ara resulta que els catalans van dir la NASA catalana. No te la sabeu. I ell em va dir, no, però ja ens va dir que se'n parli. Ja, però és que es va crear la bola aquesta de la NASA catalana. L'Agència Espacial Catalana és un exemple dels centenars d'agències espacials que s'estan creant a tot el món, en països petits, que ni tindran coets, ni tindran satèl·lits, tot i que en el nostre cas hem enlairat 2 satèl·lits, però no és l'objectiu. L'objectiu és desenvolupar l'ecosistema que us estic parlant. Aquí, a baix. Fer que les universitats tinguin graus universitaris relacionats amb això. Facilitar la creació de startups i d'empreses en l'entorn aeroespacial. Crear clústers, llocs on es pugui haver-hi tota aquesta infraestructura. Canviar les regulacions, les legislacions, perquè l'explotació de tot això pugui ser senzilla, etc. Representar els interessos del territori en foros internacionals. En fi, feina que no té res a veure ni en tenir astronautes, ni en enviar coets, ni en enviar satèl·lits. Això és l'Agència Espacial Catalana, que no està creada encara. Hi ha la idea de crear-la i en aquest moment és l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, l'IEC, el que desenvolupa, i molt bé que ho fa, les funcions de la futura Agència Espacial Catalana. Jo penso que això no ho hem de deixar. I a més, penseu que això, com els americans dirien, si parlem de diners, són peanuts. Ells diuen cacauets. No és res, si no és res, no és res. Si és que és increïble. Penseu que hi ha un vaixell de guerra nord-americà que amb el cost d'un únic vaixell es poden desenvolupar 30 noves vacunes per curar 30 noves malalties. Aquells que ho sabeu o veniu del sector farmacèutic, desenvolupar una vacuna són dècades d'inversions. Milions i milions d'euros, un únic vaixell, 30 noves vacunes per curar 30 noves malalties. I al final anem els catalans i ens gastem, què ens haurem gastat? Ho sabia, no recordo la xifra, em sap greu, no la recordo. 100 milions d'euros, que és que ens els hem gastat, amb 2 satèl·lits a dalt. Això no és res, és que no és res. Per demostrar que podem crear aquest ecosistema, crear llocs de treball, qualificats, empreses, perquè al final aquests serveis els acabarem comprant a un tercer. Els voldrem, perquè són serveis que li donen un agricultor no sé què, o que ens donen el ciutadà, i per tant, si no ens els donem nosaltres mateixos, no et preocupis que ja vindrà algú que ens els donarà i acabarem pagant els serveis a una companyia israeliana o nord-americana o alemanya, no. Doncs potser que donem aquest pas. I això penso que s'ha fet bé. Què tal anem de temps? Ens dona temps unes preguntetes més? No sé, què tens per ahir? Doncs bé, jo volia fer una reflexió amb allò que has dit de com pensem o com volem que ser vistos o no, en un futur. En la meva disciplina, justament, estem ara intentant això, canviar com s'ha vist el passat, no? Perquè el que comentàvem abans, l'evolució humana, moltes de les espècies, com per exemple els neandertals, en un principi van ser definits sobre una base eurocentrista i racial, exacte, perquè gairebé per uns caràcters morals se'ls va classificar com a neandertals, perquè no pot ser que fossin sàpiens. I llavors estem fent contínuament tota una sèrie de tasca científica per reivindicar que els neandertals o qualsevol altra espècie no eren tan diferents de nosaltres. Llavors, si heu vist les notícies, cada 2 per 3 surt els neandertals feien això que nosaltres també fem. Doncs és que no són tan diferents. I llavors ara una mica es tendeix més, en lloc de la guerra, més a l'amor entre espècies. Perquè, de fet, part del teu ADN i del meu són neandertals. Els europeus i asiàtics tenim un petit percentatge de neandertals, un 4% així de l'ADN és neandertal. Els africans no, perquè els neandertals només van estar a Europa i a Àsia. I llavors és normal que nosaltres tinguem aquesta petjada. És poca, però és poca perquè els neandertals eren menors en nombre i els sàpiens eren molt més. Llavors és normal que hi hagi aquesta poca petjada. Però si ens vam barrejar i nosaltres tenim ADN, doncs és obvi que el concepte aquest d'espècie biològica, doncs en aquest cas no s'hauria d'aplicar perquè som la mateixa espècie.
a veure, si ara poséssim un Neandertal i un Sapiens, doncs sí, veiem unes diferències físiques que hi són i en els fòssils es veu claríssim. Però, si ens vam barrejar, doncs, bueno, potser aquest concepte d'espècie trontolla una mica, no? I després un altre tema és el tema dels rols, no? Dels rols que nosaltres, quan expliquem el passat, també caiem una mica del nostre punt de vista, no? I llavors, doncs, el típic, no? Si anem a un museu, doncs potser veurem que la cacera era superimportant en el paleolític, que sí, però també hi ha la recol·lecció, també hi ha la pesca, també hi ha moltes altres coses del dia a dia que quan vas a un museu sobretot ho veus, no? Tothom ens queda molt clar, veiem les fletxes, no? Les llances, però i la recol·lecció, per exemple, no? Tenim una visió molt parcialitzada, no? I després el tema de la dona, no? Quin rol feia la dona, no? La dona, doncs, també hi ha notícies de, bueno, però la dona anava a caçar, bueno, sí, podia caçar, podia recol·lectar, igual que els homes, no? Però hem com aplicat en el passat molt els nostres clitxers, no? I llavors ara doncs, sí que hi ha tot un moviment d'intentar una mica doncs, explicar el passat d'una altra manera, no? I això també, per exemple, hi ha un cas que és un enterrament viking, no? Un esquelet que anava acompanyat amb tota una sèrie d'armament i d'aixovar, el que nosaltres anomenem aixovar, d'un guerrer, no? I llavors van dir, és un home, clar, no? Trobes un esquelet, doncs és un home. I llavors els antropòlegs van dir, home, doncs no sembla un home, perquè la pelvis tal, no? Té unes característiques que semblen de dona, fins que es va fer l'ADN i l'ADN va dir, efectivament, és una dona amb el seu aixovar de guerrer, no? Amb el qual, doncs, s'estan trencant, no? O quan es troben dos esquelets junts, ja és una parella, no? Són els enamorats, no? Bueno, doncs a vegades no, a vegades són dos homes, a vegades són dos dones, a vegades, saps? Vull dir que, clar, les combinacions, però nosaltres tenim la feina d'explicar el passat i sobretot canviar aquesta perspectiva que tenim del passat perquè hem aplicat molt la nostra perspectiva i també des d'Europa i també des del patriarcat, no? Quina pell, quin color de pell teníem? No sé, quan l'Homo sapiens, quan va aparèixer? Segurament érem foscos. O sigui, l'ADN no et permet dir quant de foscos érem, però som foscos. Sí. I sempre hem pintat, si mireu, i aquest exercici jo l'he fet, si te'n vas a Google i busques Homo sapiens o busques evolució o mínims, i veuràs que molts es pinten el nostre avantpassat, primer els micos, no? Com es van aixecant, i el primer humà que es presenta és un home i blanc. Un home i blanc. I és la imatge una mica que, almenys a la meva generació, vam difondre un home blanc amb el pèl llarg, a més, i se'm fot molt, evidentment, amb el pèl cavallera llarga, i dius, pues igual no. I de fet hi ha raons biològiques per pensar que no, perquè la radiació ultraviolada del sol, justament el que ens dona protecció és la melanina de la pell, i com a espècie que vam néixer a Àfrica és probable, el que deies, no? Que la nostra pell fos més aviat fosca i que el canvi del creixement de la pell sigui un invent evolutiu més recent, no? Però, no sé, la nostra cultura sempre ens ha dibuixat un avantpassat blanc. Per tant, la capacitat que teniu també a través de l'estudi que deies del passat de canviar estereotips és magnífica, no? Començar a trencar creences i barreres que durant molts anys ens han fet creure que els neandertals eren uns primitius i que els primers Homo sapiens ja eren Einstein, no? Sí, exacte, i sobretot, i en les pel·lícules això sempre surt reflexat, no? Fixeu-vos que sempre és el neandertal lleig que s'enamora de la sapiens guapíssima, amb rastes, no? Pel·lícules una mica més antigues, les sapiens són rosses, no? Les dolentes són les morenes, no? Vull dir que tots aquests clitxers són els propis picapiedra, no? Els picapedra, que ens han fet una mica de mal, no? Tenen una mascota dinosaure, això, també, és algo que tots tenim, no? I sempre, molta gent, però és que van viure els dinosaures amb el... No, mai hem viscut. Quan els dinosaures van extingir, o sigui, els humans vivien a les roques, en les quals hi ha els fòssils dels dinosaures, no? Fa milions d'anys que es van extingir, no? O la Vilma i la Betty, no? Que representa molt la societat americana, no? D'aquell moment, els electrodomèstics, no? En aquell moment són les dones perfectes, no? I els homes doncs, són així més gorditos, no? Vull dir que
tot això ha calat, no? La pròpia disciplina, no? De l'arqueologia, no? Que tots tenim al cap, no? Indiana Jones, no? És molt aventurer, no? Sempre així vestit així més, no? D'explorador, no? Aventures i perills. D'aventures i perills, que també tenim perills i aventures, però no tenim tan clar. Tenim una pregunta de la Susana. Susana, endavant. Sí, més que una pregunta és un comentari amb el que estaves explicant tu, que a mi, jo fa molt temps, que em queixo a mi mateixa, perquè no... que totes les representacions que s'han fet sempre dels homínids i fins i tot de tota l'espècie no humana, sinó les prèvies, sempre se representen amb individus masculins. Tant a museus com aquests diorames que fan, sempre se representa, aquí tens un neandertal, un mascle, clarament. Aquí tens un sapiens sapiens, un altre mascle. Això crec que també s'està una mica canviant. Crec que el primer lloc on vaig veure una neandertal femella, no sé si recordo, crec que era al Museu de Burgos, al Museu de l'Evolució de Burgos, que em vaig quedar molt gratament sorpresa de dir, bueno, per fi tenim homínids femenins o femelles, no? I és això, era fer aquest comentari, els llibres de text, que ne fan tota l'evolució aquella famosa que hi ha del Pliobitecus i tiqui-tiqui-tiqui fins als sapiens, tots són mascles. Bueno, els més simiescos no és difícil de deduir, no? Però a partir dels neandertals i els sapiens sempre són mascles. I dic, hosti, què passa? Que és que la prehistòria i tots els avantpassats homínids no hi ha femelles, saps? És una de les coses que sempre m'he queixat. Això, a veure, potser a poc això es va canviant a poc a poc, no? Perquè de fet vosaltres deveu assessorar molt també a museus, no? M'imagino que deveu assessorar... Hem assessorat també a alguns museus i per exemple, nosaltres vam trobar una mandíbula de neandertal a la Cova del Gegant a Sitges i, clar, és difícil dir a vegades si és home o és dona perquè no tot és tan clar, no? I llavors me'n recordo que vam dir, el Juan Luis Arzuaga, que és el que va estudiar, va dir sembla més una dona perquè és més gràcil, no? Llavors quan vam dir, anem a fer la representació, vam dir, doncs farem una dona. Justament per això, no? Per representar, perquè si no sempre hi ha tendència a representar més els homes i representar una dona, no? Per exemple. I això sí que es va canviant. Això cada cop als museus, els llibres de text no ho sé, però en quant a museus i divulgació això s'està canviant, no? I cada cop ja representa més la dona. Ara m'ho heu deixat molt bé per fer la faca publicitària. M'ho permeto, si el nou llibre que trec, està a punt de sortir, és il·lustrat per nenes i nens a partir dels 8 anys. És sobre el llibre blanc meu, que es diu Una breu i atzarosa història de la vida, però és explicat per a infants de 8 anys i surt una homo sapiens dona i negra. És que Joan havia tocat la novel·la juvenil. Sí. Pues mira, m'has pisat la pregunta, T'anava a preguntar jo ara quals seran els projectes. Mira, doncs volia saber de tots sortirà ara. I aquest, un llibre... Sí, es diu Una breu història de la vida. Li hem tret atzarosa, perquè potser pels nens atzarosa sona com molt estrany, es dirà Una breu història de la vida, i és il·lustrat, amb unes molt boniques que han quedat, i explica totes les casualitats, no totes, però les coses que hi ha hagut des del Big Bang fins ara perquè els humans puguem ser aquí, incloses les extincions massives, com va aparèixer la vida a la Terra, com ens hem desenvolupat, com va venir l'aigua, que no hi era, com va venir la Lluna, que no hi era, etc. I tu, Montse, què et portes, què tens entre mans? Entre abans tinc moltes coses i tinc poc temps, però... Sí, bueno, ara estic fent diverses coses. Una és sobre també un treball del trencalòs, amb un jaciment en el qual tenim un enterrament del Gravatià, és a dir, Paleolític superior, fa uns 25.000 anys, perquè m'entengueu, i és un enterrament que es va enterrar amb l'ocre, amb tota una sèrie d'ornaments, i llavors nosaltres hem excavat al costat i el que hem trobat per sorpresa és que, per exemple, hi ha un niu que va estar durant molts anys, que era un niu de trencalòs, i el trencalòs és, per qui no ho sàpiga, és un voltor que menja ossos i acumula molts ossos. I llavors ara estic fent un treball també experimental, estic amb els biòlegs d'Ordesa, per exemple, treballant amb el trencalòs,
per tenir un referent en el passat, no? Perquè clar, nosaltres, el nostre coneixement es basa només en el que trobem, no tenim fonts escrites, no? I llavors doncs, utilitzem molt el que és doncs, el que se'n diu l'arqueologia experimental, no? Que és a dir, doncs anem a buscar els referents actuals que ens permetin veure les característiques per aplicar el passat. Llavors, per exemple, una de les coses que estic fent és justament això. Ara fa poc doncs, vam publicar un article que vam fer un inventari de totes les restes d'Homo sapiens que hi ha a Europa. Una llista brutal. Sabem que hi ha doncs, uns 800 individus en tot el Paleolític superior, perquè ens entenguem entre 40.000 i 10.000 anys. I llavors ara justament vam publicar aquest article que un treball molt llarg, però bueno, estem molt contents. Quan dius vam, quin grup és? En quin grup ho feu? Doncs ho vam fer amb 2 antropòlegs, una és la Núria Armentano i l'altra és un estudiant. Tot va començar perquè un estudiant va fer el TFM d'això, amb una base de dades, i llavors amb la Núria Armentano vam dir, doncs això ho podríem publicar. Però en nom d'alguna universitat o...? Bueno, ho fem des de la Universitat de Barcelona i la Universitat Autònoma de Barcelona. Hem fet, som 4 autors i ho hem fet una mica, ens hem dividit una mica els temes i ho hem publicat conjuntament. Aquest és un. Després, un altre tema que treballo molt són les espècies de fauna que es van extingir i del qual el jaciment de Castelldefels, no em canso mai de dir-ho, però és un jaciment molt important perquè justament és de l'últim moment càlid. Sempre es parla dels moments freds, no? Tots tenim sempre al cap els mamuts, els rinoceronts llanuts, però aquí a Castelldefels tenim un jaciment que recull les espècies de moment càlid i són espècies, doncs, per exemple, hi ha la Proioceros, que és un cérvol que segur que molts de vosaltres heu vist a la biblioteca, és un cérvol que té, les banyes tenen 2 puntes. I només hi ha 5 jaciments a Europa que tenen aquestes restes, rinoceronts que teòricament s'extingeixen en 500.000, nosaltres els trobem en 100.000 anys. Ara jo em podria estendre molt. No, és xulíssim això. És fascinant. Doncs tenim una sèrie d'espècies que no quadren amb res, no quadren amb el que se sabia, i doncs ara també fa poc vam publicar un article sobre aquests rinoceronts concretament, que a Europa això, deia que s'extingien fa 500.000 i nosaltres tenim més recents. Amb la qual cosa estem veient que és un període càlid molt poc conegut a la península Ibèrica. Sabem molt bé els registres europeus, però a la península Ibèrica, per exemple, no. I on ho expliqueu tot això, Montse? Això ho expliquem en articles científics, en revistes de... A la gent. A la Biblioteca de Castelldefels. A la Biblioteca de Castelldefels tenim una petita mostra d'aquesta fauna, que si vols, un dia, avui ja no, però un dia, si vols, puc fer una visita en aquest museu, el petit museu, la petita exposició, i tenim, per exemple, hi ha un elefant similar als asiàtics o africans, no seria mamut, sinó seria elefant. Hi ha 2 cranis de rinoceront i a les escoles que ho expliqueu tot això? Jo no, però sí que dins de les activitats que fa la biblioteca hi ha visites als centres escolars de Castelldefels, nosaltres també fem algunes xerrades, però sí que... Perquè no em digueu, ara que l'escoltem, no em digueu que no esteu ja imaginant coses, com devien ser aquests animals, que si tornéssiu a estudiar, estudiaríeu això. Això mateix explicat a nenes i nens de 8 anys, de 10 anys, de 12 anys, els queda. Aquella nit somien segur amb neandertals, amb homo sapiens, amb rinocerons i amb trencalossos. Sí, la setmana passada, de fet, vosaltres dues heu estat al tema del març 21, no sé si voleu comentar alguna coseta, que aquí a Castelldefels està dintre d'un projecte educatiu per incentivar els nanos que volen deixar d'estudiar, i la veritat és que volíem deixar-ho passar, però es va recuperar. Què voleu comentar vosaltres alguna coseta del projecte del març 21? Bé, doncs, la veritat és que jo, que també soc biòloga també, em va fer molta il·lusió aquest projecte, no sé si em veieu. I cap aquí.
Sí, sóc la Rita. Doncs em va fer molta il·lusió conèixer més d'aquest projecte perquè jo veia els nanos allà fent experiments, em recordava la meva època quan jo estava a la facultat, i realment una mica va amb la línia que esteu vosaltres dient, no? De que aquests nens perdin la por a segons quines carreres que es deuen veure com molt llunyanes, no? De que no són capaces de fer-les i que vegin que són capaços de fer-los, i alguns dels estudiants comentaven, no? Que era divertit, i de fet el rector ho va dir, no? La ciència és divertida i és motivadora, no? Que el que cal és que es coneixi doncs, el que es pot fer, que es visqui en primera persona, i bueno, parlaven de la vida a Mart, no? De petits experiments, i jo ho vaig trobar molt interessant per aquesta tasca de motivar a les noies també, perquè també parlaven de moltes carreres tecnològiques i científiques, i els nois, no? Que a vegades sembla que ho veuen com tot molt lluny i veuen que sí que poden, els hi desperta la curiositat, no? Per imaginar-se un futur treballant d'això o estudiant això. Sí, sí. Pues no sé com ho veieu, ha sigut una tarda que crec que és superinteressant. Jo no sé si arribarà el concert ja i ens donarà a la porta com a les passa que ens estenem. Esteu en un torn obert de paraules, de preguntes. Penseu que aquesta és una oportunitat única. Abans parlant amb la Montse li animava que es posi ahir a escriure, que té moltes coses que poder posar per escrit. Sí, la Clara té raó i som conscients, i de fet allò a vegades xerrant sí, podríem fer, i tenim com un esquema fet del que podríem fer un llibre de això, explicant això que us explicava, no? Perquè tot el que està portant doncs, estaria bé per anar a difusió, però és cert que clar, amb la dinàmica doncs, al final no tens temps, no? I no tens temps, bueno, el temps sempre es busca, no? Però entre classes i excavacions i articles doncs, no trobem el moment, no? Però sí és cert, i ho tinc apuntat, que és algo pendent. Et puc punxar una mica? Jo no, i ara t'ho dic, és la meva opinió, però en general el món de la ciència s'ha viscut una mica d'esquenes a la gent. No? Parlem raro, som friquis, se'ns costa molt d'entendre molts dels conceptes, no? que maneguem, i vosaltres també amb la vostra disciplina, a vegades poden costar d'entendre. Jo penso que la divulgació és més necessària que mai. És a dir, que un investigador com ets tu pugui trobar també el temps per divulgar i arribar al públic i explicar-li la fascinació que tu presents al fer la feina que fas. Contagiar d'aquesta fascinació, fer reflexions, provocar reflexions a la gent sobre coses com les que has explicat abans, no? Els nostres orígens, d'on venim, de quina cultura venim, sobre el nostre possible futur. Trobo que és necessari fer això. I jo crec que, la meva opinió, hauria de ser una obligació dels investigadors dedicar una mica del seu temps a arribar no només a escriure articles científics que estan a l'abast d'alguns, sinó a arribar a tothom. Amb la qual cosa tenim-ho a... Sí, no, estic totalment d'acord i part, no, o sigui, nosaltres, les nostres activitats científiques, des del nostre sou fins als articles, ho fem amb diners públics. Correcte. No? Perquè és la societat que inverteix en nosaltres, no? Llavors nosaltres donem uns resultats, però el que falta és aquests resultats que reverteixin a la societat. No? Nosaltres aquí a Castelldefels sí que amb el tema, per exemple, de l'exposició, sí que ho hem fet, no? Però és cert que encara ens falta arribar a fer-ne més, no? I és cert que sí que hem d'invertir més esforços en això, no? El que passa que a vegades també requereixes de persones que facin més aquesta part, no? Sí. Que tradueixin, no? El llenguatge científic a la gent. És una tasca de divulgador, aquesta és una professió que es crea, que és la de divulgador, que és molt necessària, que fa el pont. Sí. També hi ha especialitats... No, hi ha una pregunta allà. La pregunta, endavant. No, seguint l'exemple aquell de la divulgació, me'n recordo per exemple a la televisió pública, TV3, ben temps va fer el senyor Arpí, que tenia un programa fantàstic, i últimament el Kekicom, bueno, tenia molts anys. I me'n recordo, bueno, jo era molt petit, però tinc el record d'un divulgador a Televisió Espanyola que es deia Luis Miravillas. Sí, tant. I jo me'n recordo d'un programa que parlava
si no m'equivoco, seria l'any 73, 74, de l'Skylab, podia ser, el laboratori. Sí, dels anys 70. I això és una bota en un mar enorme, perquè jo crec que va desapareixent. Ara el Kekikon, aquest per exemple, està amagat en la programació, ningú lo troba. I les altres televisions, evidentment, com no són programes que arriben al gran públic, es eliminen. Clar, no, és cert. Mireu, els mitjans de comunicació públics tenen l'obligació. Creguin o no, tenen l'obligació, per això són públics. El tema de la cultura ha d'estar present. Els privats poden fer el que els doni la gana, malauradament. Bueno, a veure, malauradament, estan en el seu dret, punt. Però malauradament això vol dir que responen només a un model, que és el que veiem, o no veiem, jo no ho miro, però és el model que coneixem. Afortunadament els públics han de donar cultura, no? Però anava a dir, jo recordo el del Miravilles, recordo el Kekikon perfectament, això va tenir com un moment, jo diria que àlgid, i ara no sé si continua el programa o simplement ha desaparegut, i si ens fixem una mica amb l'aparició de disciplines als mitjans de comunicació, veiem que ara, com que hi ha els descobriments de l'univers, tot el tema de l'astronomia i el tema de l'exploració espacial, que és molt fascinant, que sí és capaç d'atraure a la gent, això ha anat guanyant. Però hi ha disciplines que no hi són. Vosaltres no hi sou. La geologia no hi és. La geologia només hi és quan hi ha volcans o quan hi ha un terratrèmol. De seguida, clar, truquen els periodistes, a mi em coneixen molt, em truquen, i jo dic, no, jo això no ho vull explicar. Busqueu a un especialista, perquè estem parlant a més de temes que són molt delicats. Quan hi ha hagut un terratrèmol i hi ha hagut morts, això ho ha d'explicar algú especialista, no val aquí un divulgador generalista. I només se'ls crida als geòlegs, i això ho he parlat amb ells, no, Joan Anton, dona'ns un cop de mà. Jo, pobret de mi. Al final és una cosa que hem d'anar canviant, però també passa pels investigadors mateixos, de dir, escolta, anem a bellugar, anem a fer coses. Segur que es poden fer coses. Vosaltres no esteu als mitjans i hauríeu d'estar explicant aquestes coses. Nosaltres ho intentem, perquè des de, per exemple, a la universitat tenim un gabinet de premsa, en el qual nosaltres sempre que tenim un article enviem un resum o fem fins i tot redactem una nota de premsa que els periodistes que treballen allà són els que acaben de retocar-ho, i llavors la universitat ho envia als mitjans, però no sempre es fan ressò, o a vegades m'ha passat que truquen i això perquè és important, i tu ho expliques i tal, però al final no surts perquè hi ha altres coses que surten abans, per exemple els esports, surt la roda de premsa que ha fet el jugador no sé què i surt abans que l'altre, i això nosaltres sí que sempre tenim molt clar, tot i els fracassos, sempre que tenim un article o alguna cosa, sempre fem difusió i sobretot a través de la universitat, aquí, per exemple, a Castelldefels, amb el cas d'aquest article dels rinocerons, doncs també a través de l'Ajuntament es va fer una notícia i va sortir als mitjans locals i fins i tot aquí a la plaça de l'Església, a la televisió es veien les imatges dels rinocerons. Sempre ho intentem fer, però a vegades no arribem. Vols que ho intentem a Catalunya Ràdio? Si vols, ho intentem. Sí, i tant. Som tèstics, tots, i a més... A veure si ens en sortim, però es pot intentar, ho intentaré. Nosaltres, aquestes sessions, aquestes xerrades que es fan de la Rogeta, es pengen a YouTube, o sigui que quan estiguem, sisplau, li doneu el like, i sobretot per poder rememorar aquest moment, estem super agraïts. Jo, sincerament, si no fos perquè tenim una hora d'estar el Lluís dient vindrà, el conseller i ens farà fora, us volem agrair el vostre temps, la vostra sabidoria i sobretot aquest caliu amb el que heu format aquí amb nosaltres i no sé, però jo crec que tindrem que demanar-vos un altre mes, a més amb tots els projectes que teniu i qui sap si per parlar del teu llibre. Molt bé, endavant.